Bon dia a tothom. Doncs som aquí ja finalment per presentar-vos el primer espectacle, que em cau la xuleta, del projecte T6, la seva 5a edició, que va del 2009 al 2011 i que hem titulat Una aposta generacional. Ja sabeu que els 6 autors d'aquesta temporada són gent que ratlla la trentena, en Carles Mallol, després seguiran les escenes de la Marta Butxaca, d'en Pere Riera, l'any que ve de la Cristina Clemente, del Josep Maria Miró, i del Jordi Casanovas. Són 6 autors que conformen realment una generació i ens fa molta il·lusió que siguin amb nosaltres. També ens fa molta il·lusió presentar-vos ja el primer treball de la companyia T6, que ens acompanyen tots, no? Jordi Benacolotx, Àngels Poch, Lluís Villanueva, falta el Joan Negrier, i el David Bert, Míriam Iscla, Òscar Castellví, Rosa Voladeres, en fi, i Anna Moliner. Doncs res, jo estic encantat de tenir aquesta companyia. Crec que el treball aquesta vegada del T6 ha estat diferent perquè ara els autors, quan escriuen els seus textos, ja saben a qui van destinats els personatges que estan concebent. Jo crec que això crea un vincle molt especial del dramaturg, que també és el director de l'espectacle, conjuntament amb els seus actors, i jo crec que ells ara són aquí per explicar-nos com ha anat l'experiència i com anirà, perquè això tot just comença, això no és un fi de partida el que us presentem, sinó que forma part d'un projecte en què els actors, de fet, estrenaran aquesta obra, però ells ja han assajat ja tenen assajada la pràctica totalitat de la segona. De fet, van començar per la segona i exhibeixen primer la primera. Sabeu que tenim la col·laboració de l'ESGAE en el projecte T6 per la banda autoral i també hi ha un mateix equip artístic. Ens acompanya la Georgina Vinyolo, responsable del vestuari, en Sebastià Bros a l'escenografia, el David Bufarull a la il·luminació i el Damien Basén al so, i aquests 4 també faran les 3 posades en escena del mateix equip artístic de les 3 funcions que tindrem aquesta temporada. Ema de Mortal ho hem subtitulat una comèdia sobre la vida i la immortalitat i la podem veure del 28 de gener al 21 de febrer aquí a la Sala Tallers, i es farà una trobada amb l'autor el dia 5 de febrer. Jo ara passo la paraula al Carles, sí, ja, que ens expliqui com ha anat l'experiència, i també m'agradaria que algú de la companyia, no sé, la Míriam, el Lluís, que els hi ha tocat un paper una mica més gros aquesta vegada, ens expliquin una mica com ha anat aquesta experiència de saber-se partíceps d'una companyia que tenen els autors allà en viu escrivint els textos per ells mateixos. Carles. És que no pensava que faries un previ de l'obra o alguna cosa, però... Doncs sí, com deia en Sergi, els assajos han estat clau a l'hora de creació de l'obra, en el sentit que jo vaig escriure una primera versió de Meda Mortal, que vam treballar durant una setmana a l'octubre amb els actors, sabent que jo ja la vaig escriure sabent que eren ells, però la vam treballar amb ells, vam analitzar-la, vam jugar una mica. Després vam parar, va venir la Marta Butxaca, va assajar tota una altra obra al mig, i després nosaltres hem tornat a Meda Mortal ja full time fins ara a l'estrena. Això ha implicat que el procés de creació del text anés molt vinculat als assajos i ja la posada en escena, que no fos una cosa només teòrica d'estar a casa escrivint, sinó que jo ja escrivia sabent que ja havia treballat amb els actors i tenim molt clara la posada en escena d'això. Això no vol dir que tot estigués clar en el primer moment, perquè com ha passat durant el procés hi ha hagut molts canvis, o sigui, personatges que hi havia ara no hi són, no n'hi havia que ara sí que hi són, i això jo crec que és un joc tant pels actors com per nosaltres. Això és una cosa que l'espectador no veurà, però que sí que crec que és important perquè dona vida al muntatge i al text, sobretot. I Ema de Mortal, que està subtitulada com una comèdia sobre la vida i la immortalitat, primer de tot, no sé si és una comèdia, però és que tampoc no vull dir si ho és o no ho és. És a dir, és una obra que sí que és un muntatge que crec que sí que fa somriure, però més aviat per la perplexitat de la situació que proposa i de més una situació. No és una comèdia hilarant i boja, o sí, a vegades, depèn. És un muntatge en què el to va lligat amb la història, que és una història que està entre dos mons. El món de la ficció boja d'una superheroïna immortal i el món quotidià de la gent normal, i això està representat com a història principal en la història d'una parella, que són en Lluís i la Míriam, que són la Cris i en Marc, que es troben de cop que la seva vida canvia molt des del moment que ella, la Cris, comença a tenir un poder molt especial, que és la responsabilitat de ser superheroïna,
i ell no és res. I la història d'Emma de Mortal és la història d'una parella que es comença a desequilibrar. Quan un té molta responsabilitat és molt important, que de la mateixa manera que aquí és una superheroïna, podria ser de cop és presidenta del govern i ell no és res, o de cop és, bueno, no sé, qualsevol cosa que puguem fer un paral·lelisme amb aquest joc. El punt de partida una mica era dir, i a mi m'agrada molt jugar amb això en els meus textos, i això és, busquem una realitat que sigui propera a l'espectador, però que hi hagi alguna cosa que la trenqui. I aquí el que la trenca és això, és que de cop tenim un personatge que es fa immortal. Al voltant d'aquesta parella protagonista, hi ha tot de vinyetes, dic vinyetes perquè el muntatge juga molt amb el referent del món del còmic, sense subratllar-lo explícitament, però sí buscant aquest paral·lelisme amb el món del còmic, i per tant situem històries en paral·lel, explicades amb les vinyetes del voltant, en què la Cris, per exemple, va al psicòleg, perquè té aquest problema, cada cop és immortal i ha de saber com solucionar aquest problema, però el psicòleg de la Cris la psicòloga de la Cris, l'Àngels Poch, i en Joan Negrier, que és l'ajudant de psicòleg, diguéssim, estan més implicats en la història del que ens pensem en un principi. També hi ha el personatge d'en Víctor, que és interpretat per en David Berg, que també explica una mica el món aquest de la immortalitat, dels superherois i tot això, o sigui, forma part del món de més ficció. I al voltant de tot això tenim doncs, la gent a qui salva la Supercris, la gent que són amics, que no saben res del que està passant i que al·lucinen al voltant de que la vida dels seus amics canviï, la Marta, que és una amiga, la Rosa Voladeres, que és una amiga de la família, de la parella, de cop es troba que s'estan comportant de manera molt estranya els seus amics, i a partir d'aquí expliquem una mica l'evolució de com un fet pot canviar la vida de tots per aquest desequilibri que hi ha entre la parella protagonista. Crec que això és una mica el que és Emma de Mortal i el que és una mica la història. No sé si puc... No sé què més puc explicar, perquè també és una història que juga molt amb trucs cinematogràfics, és a dir, jo me l'he plantejada molt buscant referents cinematogràfics, però intentant sempre fer teatre, és a dir, no és que hagi intentat fer una pel·lícula, que això ho farem després perquè tots els productors vindran a buscar-me per fer la pel·lícula, però ara sí que intentava fer una mica traspassar el que és el món del còmic i el món de la sèrie B dels còmics i el món de tot això, que s'ha fet molt en cinema, no només en còmic, intentar traspassar-lo al teatre i aprofitar totes les estratègies que ens proposa aquest món i fer-les en teatre. Una mica és el que s'ha intentat fer en el muntatge. Per tant, és un muntatge també que tampoc no puc entrar a explicar la història en detall, perquè també parteix de girs, parteix de coses que és, com sempre, millor no explicar, però una mica sí que és el punt de partida aquest que us he explicat. A la pel·lícula que et faran, que serà la protagonista, segurament ho farà l'Angelina Jolie, doncs abans que la faci l'Angelina Jolie, Míriam, ha dit que no? Oh. Què tal això de ser immortal? Va venir un passe i no, diu que no s'atreveix a fer tot això que faig. Sí, que no està per córrer tant. Home, per nosaltres, evidentment en aquest cas, jo tinc el bombó que és fer la superheroïna i està molt bé perquè és veritat que no hem treballat la funció com una comèdia, sinó que sempre hem partit de la veritat. El que passa que quan la comèdia es produeix, quan una situació, quan una quotidianitat la poses en una situació absolutament estranya, no? I que no quadra. I aquest decalaix, doncs, evidentment, nosaltres sempre, ara que estem fent ja passes, anem dient, però qui es pixaran, no? Perquè entre nosaltres ens fem com gràcia, no? Ara també pot ser que no riguin. No passa res perquè no és la intenció. Em sembla que el que estem explicant és una història que hi ha gent que li pot fer gràcia, hi ha gent que senzillament pot viure com una anècdota, hi ha gent que es pot sentir identificat per una situació de decalaix amb una parella, vull dir que penso que cobren molts ventalls. A nivell d'actors i actrius em sembla que és molt xulo el que ens està passant, perquè realment és com anar al gimnàs gratis, no? Que estàs assajant una cosa al dematí i a la tarda en fas una altra i ja aviat començarem les lectures del Pere Riera, vull dir que és realment com un gimnàs, que és molt xulo tenir-lo com actors i actrius, perquè al cap i a la fi és el que ens hem d'exercitar, no? En trobar maneres d'explicar històries i fer-les, no sé, posar-les aquí que semblin veritat o semblin mentida o sigui el que decidim que és, no? No sé què més explicar.
Hola, jo sóc el Mortal, sóc el marit d'aquesta dona tan il·lustre. El que pringa. No sé què més dir perquè heu explicat molta cosa. Teniu alguna pregunta? No, és que... Sí. És una gran pregunta que l'autor us respondrà. No sé. No, clar, és que no sé. Perquè això és d'estructura de l'obra, no sé. Tu què en penses? El company, Pringa, realment, no? Que dius, bueno, hi ha una superheroïna, t'imagines que serà lo positiu, ho tindrà ella, i que el marron se'l menjarà ell. Però jo que sóc superheroïna, que et puc parlar de tu a tu, Pringa és un piló sent superheroïna, perquè et menges un marron que no... En el món del còmic penses, ostres, en Superman que xulo, quina vida més xula, no? I quan la baixes a la veritat, dius, vaya Pringa. És una molt bona pregunta, perdona, i després t'ho passo. Perquè justament, jo ni m'ho havia plantejat jo, però ara que ho dius i pensant en l'obra, jo que la conec, té sentit el fet que sigui ella i no ell en el segle XXI. Jo crec que si fos al revés no desestabilitzaria tant, no? Potser l'obra també parla d'això, de les parelles, o sigui, en les parelles, quan hi ha un desequilibri, encara és més fort si el desequilibri el provoca que l'estatus d'ella és superior al d'ell. Per què? Pels segles de dominació masculina, de masclisme i tal. I una cosa que ha passat en el segle XX i que en el segle XXI, per sort, ja es comença a visualitzar que hi ha dones en consells d'administració de les grans empreses, dones que presideixen països com primer Anglaterra amb la Thatcher, Alemanya, que per cert, perquè són totes de dretes les dones quan governen? Jo no. Ah, d'acord. Però la Thatcher, la Merkel, enteneu? És a dir, que jo crec que ha posat el dit a la llaga del fet de que en una relació de cop és la dona la que té l'estatus superior i no l'home, que tradicionalment era el que tenia la feina, el prestigi i tal, i que la dona havia d'estar sotmesa a ell. Per tant, mira, no ho havia pensat i ara que ho diu... No, a veure, clar, realment hi ha aquesta reflexió. També hi ha una cosa que va més enllà d'això i que va una cosa més personal, que no sé per què jo tinc molta tendència a fer protagonistes femenines a les meves obres i no sé per què, mira, és veritat. Suposo que vaig tirar per aquí. És veritat que després sorgeix tota aquesta possible reflexió del món de la dona i el món de l'home. El que passa que tampoc no és el centre, és a dir, la reflexió al voltant del que provoca un i el que li provoca un altre, ja veureu també en el muntatge que també a ell també se li engega tot un món que no es queda només en el pobre home que està allà sota, no? Sinó que ell també engega tot un altre vessant en la història que també, que sí que no puc explicar, però que també li dona molta xitxa en aquest gran muntatge. El que volia dir també, que abans no he explicat, és que realment hem treballat en companyia, que en el meu cas era una companyia nova, és a dir, jo encara no hi havia treballat mai, per tant no és com quan jo treballo amb la meva companyia, que ja els conec, però que sí que el treball ha estat molt amb la mateixa línia que acostumo a fer, en el sentit de treballar molt amb els actors perquè ells m'ajudessin a acabar de fer el personatge, crec. No, ho dic en el sentit de dir que el text s'ha anat modificant sempre a partir del treball amb els actors i de dir, Carles, això que m'has escrit aquí no cola de cap manera, perquè no... I crec que això ha fet que la història també acabés anant en alguns moments cap a uns llocs que al principi no hi anaven i crec que això és interessant de poder treballar d'aquesta manera, de la mateixa manera que la Míriam deia que era un gimnàs per vosaltres, també ho era una mica per mi, no? No sé. Sí, en el muntatge surten tots 9 actors. Hi ha 4 i mig superherois i 4 i mig que no ho són. No, és broma. No. Va ser imposat. No, és broma. No, és broma. No, en quin sentit ho diu? Sí, a nivell d'edat són els que em funcionaven més perquè era el personatge del perfil del matrimoni, de la parella que necessitava i sobretot va ser per això una mica. Perdona? Home, jo crec que ho serà una mica. Per exemple, el Banacolotxa té una incidència molt menor en aquest espectacle i molt superior en el segon. El Lluís em sembla que repeteix una mica
de la primera a la segona. Jo La Míriam és a la inversa, passa a fer una escena a l'obra de després, és a dir, s'inverteix amb el Banacolotxa, per entendre. Home, això jo no sé si ho han mirat i ho han fet expressament entre els autors, però sí que hi ha una mica repartit, no? L'Anna, per exemple, l'Òscar tenen poca incidència en aquesta i molt superior a la segona, també té la seva gràcia, no?, de repartir els protagonistes, repartir els secundaris, i si no me'n d'allò, crec que l'última tots tenen el mateix paper. Vull dir, hi ha de tot, no? L'última crec que és absolutament coral, la del Pere Riera, no? La de la Marta potser té més personatges protagonistes que aquesta en té dos molt clars, en té dos que són l'Àngels Poch, el David Bert, que tenen un pes considerable, i la resta que són com episòdics. Bueno, no, perdó, la Rosa Voladeres també, entraria dintre el grup de les que té paper més alt en aquesta. I en la pròxima és l'Àngels que en té menys, vull dir, la Míriam en té molt poc, i té gràcia, no, això? Trobo que... Home, per ells també va bé, perquè si són protes de 3 tan seguides, la tabala, no? I ja forma part d'una companyia fixa, la rotació de personatges grans i petits, no? Clar, quan jo vaig començar la història vaig tenir, i a muntar-la, sobretot ja no el text, sinó a muntar-la vaig plantejar-me si calia subratllar molt la idea del còmic o no calia. Vam decidir que no, vam decidir que no calia perquè és una cosa que el còmic és un còmic i això és teatre, però com veieu en l'escenografia, ja que fem la roda de premsa aquí, hi ha aquesta cosa de vinyetes, de cosa blanca, al voltant, que marca molt i que enquadra molt i que es treballa molt a nivell de llums també per intentar marcar aquests espais, d'acord? Després l'estètica d'ells, del vestuari, de la llum, de tot també subratlla una mica aquesta idea. Tot i així no hem volgut passar-nos en el sentit de que la història és una història quotidiana amb un element propi del món del còmic i que segurament al llarg de l'obra, al llarg del muntatge, sí que l'anem subratllant més perquè la història va embogint entre cometes cap a aquest món. Però sempre partíem de la idea, quan ens plantejàvem el muntatge, de que fos un món quotidià, que fos un món proper amb estranyeses al mig. Clar, aquest va ser un dels plantejaments de com fer tot això. Per això no ho fa l'Angelina, perquè no ho sap fer. A veure, de fet, la Míriam des del principi dels assajos em demana un arnès per poder sortir lligada, i que sí, però no hi ha manera. No, això va ser una de les grans coses que jo també deia, com podem explicar els poders dels superherois, que les pel·lícules és en un moment en aquí. És que té uns poders diferents dels que tenen les pel·lícules, per tant no cal tota la parafernàlia. Sí, no cal explicar-ho més. Però és a dir que no cal tota la parafernàlia perquè ja hem buscat la manera d'explicar una història que pugui explicar-se així en teatre. La història és veure al revés, la quotidianitat, no? I quan no té els poders. Clar, jo també em vaig plantejar en els còmics i així surten 1000 espais. Surt el cotxe de no sé qui, la cabina, el lavabo de no sé què, tal. Jo vaig dir, no, hem d'explicar una història que passi en una casa. Sí, explicar la mateixa història aquesta de superherois que passa pel carrer, que van a fer explotar no sé què, que van a matar no sé quantos, però fer-ho des de casa. O sigui, i una mica aquesta és el que hem intentat fer. No, sí que surt de casa. No, ella sí que surt. El que passa que... És que volen que expliquis l'obra. No. Quan torna a casa explica el que ha fet. Tots els superherois salven el món. Tots els superherois salven el món. Clar, i quan a tu et toca salvar el món és dur, suposo. Però sí que surt de casa, no és que la tinguem tancada a casa, però nosaltres com a espectadors la veiem a casa, o sigui, en la majoria de moments. És a dir, que podia haver fet un muntatge en què fos estem a la Torre Eiffel que no hem fet això, que hem dit anem a explicar la part de casa. Veiem, sí, una sí que la veiem i curiosa, però la resta no ho veiem. Bueno, de fet en veiem dues. I amb una ja flipes. A dins la història, primer de dir, d'adaptació, primer l'home s'adapta al nou món que li toca, de dir, perdó, què m'està passant? Hi ha un camp, és que si ho explico... Comença just en el moment que ella s'adona que no és normal, diguéssim. A partir d'aquí comencen a passar coses amb un procés, que millor que no expliqui, perquè si us ho explico és que ho explicaré tot, i en aquest procés
l'home segueix també això, de mica en mica l'home va descobrint coses i es va trobant que cada vegada la seva vida és menys normal. O sigui, cada vegada la seva vida és més diferent de com era. I això en ell, és el que deia abans, també li provoca un canvi i ell començarà a fer un procés cap a una altra cosa. No, hi ha més espais. L'espai principal és la casa, que és això que veieu així com de parquet, però hi ha algun altre espai que apareix. I al final ha canviat? No ens expliquis, però ha canviat? Al final, no. No, al final no ha canviat, no, Cris? Bueno, al final no ha canviat. El que passa que sí que han canviat coses prou importants del mig. No sé, per exemple, en Jordi feia un personatge que no fa, que en un moment determinat del procés, que el vam assajar i no fa. L'Anna i l'Òscar vam estar treballant durant 3 setmanes o no sé si més, tot un monòleg de 6 pàgines i unes coses que hi havia que ja no ho fan. Vull dir que han canviat coses pel mig que sí que afecten a la història, però que és el final no, és el mateix que teníem. Sí. Sí. No, quan canvien no és per ells, sinó que és per coses del... Hauríeu de veure el Carles Mallol des d'aquí, perquè porta unes ulleres amb la M de mortal. Sí, me'ls he dissenyat expressament pel muntatge. Te les vas comprar abans? M de Mallol. Ja les tenia. No tenies inspiració ni vas dir M. Bueno, el títol, com veieu, fa molta referència al món aquest dels còmics. Vull dir, es diu M de Mortal per el referent clar que és V de Vendetta, però que no té res a veure la història, en el sentit però sí que fa referència a aquesta cosa de sèrie B dels còmics i tot això. El Toni Casares m'estava dient ara... Una dada que jo crec que és important. Passa que no m'atrevia a dir-la perquè no n'estic segur, però em sembla que el Carles Mallol és l'autor més jove de tota la història dels Tessisos. Jo crec que és important. Sí, és un autor joveníssim. Xota de jove. I que estrena el TNC segurament també. Ets el Messi del teatre català. Ara. M de Messi, teatre català. Home, és significatiu perquè, entre altres coses, tenint en compte que aquesta promoció de T6 és aquesta promoció generacional, etc, doncs això, no? Que hi hagi la presència d'un autor tan jove amb una proposta tan agosarada i tan valenta, bueno, Està bé, no? està bé. Molt bé, més preguntes? Doncs moltes gràcies a tothom, companyia T6, benvinguts, autors, membres de l'equip artístic, i a tots vosaltres us emplacem a veure aquesta divertida i interessant M de Mortal. Gràcies, Carles, i fins la propera, que serà d'aquí un mes.